Amposta va tancar dimarts la 55a Fira Multisectorial de la Població. Ho va fer amb un elevat nombre de visitants. Els organitzadors el situen al voltant dels 52.000, una xifra que atribueixen al fet que l'entrada a partir d'aquesta edició ha sigut gratuïta. Des de dissabte i durant tot el pont, el pavelló firal ha aplegat una bona representació del teixit econòmic i associatiu de la ciutat.